No molt de temps després van arribar a dues cases menudes, quasi adjacents, una a l'altra, on els dos homes van acomiadar-se de forma eixuta, però alhora d'alguna forma afectuosa. La casa que Joana va entendre que era la de Tolo tenia, tal i com havia somiat, la porta i un parell de finestres pintades de blau. És possible que Isabel li haguera fet alguna referència al respecte? No podia recordar-ho. En arribar a la porta, el vell dolçainer es va girar sense dir-li res. Esperava que ella diguera alguna cosa. Em diuen Joana i sóc de la família Cruanyes. A ma casa sempre s'ha dit que els Cruanyes érem una de les famílies il·lustres, no només del poble sinó de la comarca, que teníem negocis ací i allà, cases bones i algun palau. Però els Cruanyes que jo conec són pobres, amb dignitat, i no li devem res als senyorets. A casa som treballadors de la fraternitat obrera. En fi, que no sé molts anys fa que la llei diu que les xiques tenim dret a estudiar. Però al final, roda i volta, només estudien 4 i sempre els retorns pel mig. 4 coses, portar la casa i ben jovenetes a cosir i sus labores. Per no tindre dret no tenim a votar. Si a banda de costura sé 4 lletres, 2 números i un poc de música i de cultura en general, és gràcies a la fraternitat, que volen que ens preparen per a la vida. Ara que tots els xics els envien a morir a Marroc, com els nostres pares a Cuba, diuen que no estarà de més que les xiques sapiguem escriure i sumar, que mos tocarà fer-mos càrrec de les cases, els negocis i els bancals, que la guerra del RIF fa mala cara, però el senyor rector i l'alcalde no ho veuen clar i mos prefereixen tancaetes a casa. Bé, vostè sí que va estar a la guerra, no? Lo primer, tracta'n de tu, o ja pots anar-te'n. Sí, vaig estar a la guerra de Cuba, però no tinc ganes de parlar de guerres ni d'exèrcits. I en esta vida no m'han portat res bo. Em van llevar les ganes d'ensenyar i fins i tot tocar. La cosa que més estimava fer en esta vida. El que volia dir-li... Torna. Dir-te és que el poble necessita alguna alegria. Han sigut molts anys de mort, de males collites, i ara estem embarcades en una altra guerra que ni ens va ni ens ve. I cadascú mira per ell. Les que busquen nòvio perquè no en tenen, el retor al seu negociat i els senyorets i la cooperativa tan barallats en la teoria, en la pràctica, tots obrant per interès i no movent un dit allà on no veuen guany ràpid. A mi m'ho diràs. Encara que en el dia a dia no ho demostre massa, Xàbia es mereix una altra cosa, i la gent jove més encara. No tot va de benefici personal. Crec que no t'he vist mai, però els Cruanyes que jo conec són gent humil i ben honesta. Quan va faltar el meu nebot, tabaleter i aprenent, vaig prometre no tocar mai. Em resulta tentador, però no trencar els meus boig. Pots quedar-te a dormir si vols, i demà ja t'indique com tornar. Tolo, que venia d'un llarg dia a la pesquera, va dormir el somni dels justos. Mentrestant, Joana no va poder dormir, pensant en la dificultat de convencer-lo o tornar derrotada, ferida en l'orgull al dia següent. Mentre esperava, va trobar-se al costat de la xemenera la vella dolçaina d'olivera de Tolo i alguns fulls de partitures escampats. La imatge no corresponia al discurs que acabava de sentir sobre abandonar la perspectiva de tocar. La jove tenia alguns rodiments musicals. A la fraternitat comptaven amb un piano vell, en què ella i un parell més d'alumnes havien après fonaments de solfeig. Ocasionalment, un parell de membres veterans de la banda els havien ensenyat a fer servir instruments. A ella mai no li havien interessat en excés. Era un món molt masculí i poc amable. Més es va sorprendre a si mateixa quan es va veure agafant la vella dolçaina, provant la posició dels dits i atrevint-se tímidament a llegir algunes de les partitures per passar l'estona.